Aquí, des del cimbori de la Catedral de Barcelona, s'ha presentat Medieval Soul, una proposta cultural que permetrà, en una sola entrada, conèixer la història de la ciutat a través dels 3 edificis més singulars, des del romànic fins al gòtic: Santa Maria del Mar, Sant Pau del Camp i la Catedral. Poder oferir un producte que em sembla que és molt interessant, tant pels creients com pels turistes. Pels creients perquè els pot permetre descobrir diferents espais de pregària que enriqueixen l'espiritualitat també dels creients del segle XXI. I pel que fa als turistes, els permet gaudir d'un ventall d'obres mestres de l'art des del romànic fins al segle XX que són úniques en la contribució que l'Església li ha fet a deixar elements significatius a la ciutat. Suposa la primera iniciativa religiosa d'aquestes característiques a Barcelona, tal com han explicat els responsables de les 3 esglésies. Un monestir, una basílica i una catedral que obriran les seves portes per donar a conèixer els seus secrets i detalls en un marge de 3 dies consecutius. Medieval Soul neix per quedar-s'hi i obre la possibilitat d'ampliar-ho a d'altres espais en el futur.